un 70% de la contractació pública es fa sense concurrència a l'Ajuntament de Barcelona, sense concurrència, és contractació pública adjudicació directa, que es fa sense, sense publicitat. S'elimina algunes formes anòmales, diríem, de, de contractació pública, com la contractació negociada, que es feia sense publicitat també, sense aquesta concurrència, i això impedia la possibilitat que altres actors puguin entrar-hi. No? Per què serveix tot això? Bueno, serveix per denunciar una situació, com deien, que és anòmala, i començar a revisar la contractació pública de l'Ajuntament, sobretot per obrir com dèiem abans, a cooperatives, a petit i mitjana empresa, a tot un teixit econòmic de la ciutat de Barcelona que necessita poder contractar l'Ajuntament,